Bueno, aquest és el primer any que fa de tutor i en principi intento que la relació sigui amena, no? Que sigui un espai de conversa, més de correcció, sinó més de transmetre informació. Estava una mica preocupada perquè sempre hi ha gent que té males experiències i això espanta una mica, però quan vaig arribar aquí i de fet l'ambient al Cap de Manlleu, ja li vaig comentar al meu metge que és fantàstic i que m'agradaria trobar-me això al meu lloc de treball quan estigui allà. Tot el temps. Passem junts a la consulta, l'estudiant arriba a l'hora de la visita habitual del dia i finalitza fins a que acaba la visita, acaba la consulta. El desenvolupament de preguntar, no, fer l'exploració, això sí que em vaig preparant de moment, no? Però ja per més de diagnòstic, de tractament, això jo crec que podria guiar una mica, però no arribaria a fer un diagnòstic clar, no sabria fer un tractament, perquè això encara no ho hem donat de manera molt específica. Bueno, jo us donaria un missatge clar de que la medicina de família és una medicina que té un context molt general de tots els pacients i que amb aquesta especialitat l'avantatge que té és que podem fer molts campos d'intervenció amb el pacient. Donem en compte que és una especialitat que intervine tant en la comunitat. És un entorn molt general, però que a vegades també pot elegir dentro de tot el context de la especialitat quines coses pot fer. Pot fer ecografia, cirurgia menor, pot dedicar-te totalment a la gent gran, al pacient crònic, complexa, no? A l'extensió a domicili. Totes aquestes herramientes les fem servir nosaltres cada dia.